La part musical de Drama és un mix de so on es repeteixen i mesclen de manera semicontrolada 9 fragments musicals escollits de l'òpera Tristan und Isolde. Aquests fragments s'interfereixen enfrontant-se i acoblant-se per construir un clima drama d'alta intensitat. Aquestes postals, que es van fer per a la inauguració, les enviaré igualment. Potser algunes no arribaran mai.